Bon dia, amigues, amics, candidates, candidats. Soc Nacho Bellido i seré el primer regidor valencianista de Compromís en la ciutat d'Alacant. Amigues i amics, amigues i amics, sens dubte, en estos mesos anem a poder complir i se proverbi ginés que diu procura viure en temps interessants. Ja ho sabeu que el que ens queda en aquests mesos són temps interessants. Avui ens trobem així i la veritat és que és un goig veure-vos les cares a totes i a tots. I ens queden menys de 3 mesos per a fer possible els somnis que compartim, per a tornar el somriure d'un poble que ha patit durament les injustícies de les crisis, qui ha patit durament la incompetència i la poca vergonya d'uns governants indignes. Toca, com diu moltes voltes Rosella, arromangar-se. Estem en moments d'arromangar-nos i estem en moments de fer possible el canvi. I nosaltres, a Alacant, a la ciutat d'Alacant, estem determinats a fer-ho possible, a demostrar que som la garantia del canvi. I no em vaig a cansar de dir-ho. Compromís és la garantia del canvi polític en aquest país i en les nostres ciutats. Perquè, amigues i amics, amigues i amics, el canvi no podrà vindre, no podrà ser liderat d'aquells que ja no poden ni decebre. Fixeu-vos si és poc el que esperem d'ells, però tampoc d'aquells que fan una mirada tacticista a aquestes eleccions. El canvi ha de vindre, ha d'estar liderat per aquelles dones, per aquells homes que ja fa molt de temps que hem mostrat la nostra lleialtat a construir un país digne i governat per ciutadanes i per ciutadans lliures, honestos i preparats, per la millor gent d'aquest país, i per això anem així a guanyar aquesta partida. I volem fer un canvi. Volem fer el canvi en el qual les persones puguen tornar a sentir-se, a exercir com a ciutadanes i ciutadans. Perquè ningú pot sentir-se ciutadà o ciutadana si dedica 24 hores al dia, 365 dies a l'any a subsistir. Aixina no és possible. Un canvi perquè la nostra ciutat d'Alacant deixi d'eixir als mitjans de comunicació associada a la corrupció i a les amistats perilloses, primer del senyor Alperi i després de la Castedo. Perquè escolteu, així patiu el caloret, però no us vull ni contar el que hem patit nosaltres a la ciutat d'Alacant en els últims mesos de la senyora Castedo. Se'n recordeu això que diuen les Corts Valencianes, never? Doncs mireu, al final ha sigut ella la que ha hagut d'anar-se'n. Hem d'acabar amb les amistats perilloses amb el poder, amb aquell amb qui han fet l'amo de la ciutat. Sabeu de qui parle? Dice que dia que era la d'allò insaciable. Aquell especulador que tingué la barra de portar a Mireia Mollà als jutjats perquè li va dir una veritat com un temple, que era l'empresari associat a més casos de corrupció de tot Espanya. I el canvi és que Alacant no tinga amo. No vull que la meva ciutat tinga amo, perquè jo vull que les ciutadanes, que els ciutadans estiguen empoderats, s'empoderen per a ser els verdaders protagonistes del canvi en la política i en les formes de fer política d'Alacant. El canvi significa fer política des del trellat, el diàleg, la cooperació, pensant en els interessos col·lectius i sempre posant la mirada en la protecció dels sectors socials més vulnerables i en la búsqueda de la igualtat i la dignitat com al centre de les polítiques públiques.
i escolteu, estem preparades i preparats per al canvi, perquè tenim un grandíssim equip, amb candidates com Maria José Puig, com Sònia Tirado o com Toni Arques, o amb el luce que tinc de que la nostra candidatura la tanca Tomàs Mestre, l'últim candidat d'Alacant, i Manuel Alcaraz. Moltes gràcies a tots per aquest equip que hem fet. Tenim un bon equip, tenim un bon equip, però a més, jo dic tal i com ho sent. Tenim el millor programa de govern per a la ciutat d'Alacant. Tenim preparat el full de ruta del que anem a fer el dia després de les eleccions, perquè això és el que més ens importa. I ens importa això encara més que tirar el Partit Popular, perquè el que volem és estar preparades i preparats per a plantejar un projecte de ciutat viable a Alacant, un projecte amable per a les persones que vivim en Alacant, un projecte agradable per a les persones que venen a visitar-nos. Això és el que ens importa realment de la política i el que ens importa poder aportar a la nostra ciutat. Un projecte de ciutat a llarg termini, però que ha de donar respostes immediates a les emergències democràtiques i socials que tenim plantejades. Perquè haurem de resoldre, i no podem perdre ni un minut en això, les situacions de severa exclusió social que patim en les nostres ciutats i pobles. Perquè, escolteu, a Alacant i a la resta de país arribem al maleït extrem de saber que n'hi ha xiquetes i xiquets que en aquests moments estan passant fam. I això no és tolerable, i això no ho podem tolerar, i això el govern de Compromís no ho toleraran. Amics, amics i amigues, en les pròximes eleccions tenim el repte de demostrar a la ciutadania que som la garantia del canvi i tenim el repte de creuar el Rubicó de la ciutat d'Alacant, al igual que feren fa uns mesos en Jordi Sebastià a Europa, al igual que feren a finals de l'any 2011 amb el tio més gran que té Compromís, que és Joan Baldoví, enviant-lo a Madrid. Acabe. I vos assegure que creuarem el Rubicó de la ciutat d'Alacant. I ho farem, entre altres coses, perquè sé que compte amb el vostre suport, amb el suport de tot Compromís, perquè sé que sabeu que es juguem en el sud bona part del nostre futur, perquè compte amb Mònica, perquè compte amb Enric, perquè compte amb Mireia, perquè compte amb Rafa, perquè compte amb tantes i tantes dones i homes compromesos per aquest projecte de tornar l'esperança a la bona gent del País Valencià. Amigues i amics, Alacant no és només important, és imprescindible per al nostre projecte de país. I el meu compromís és que la nit del 24 de maig, el somriure de Compromís, el llarg i ample somriure de Compromís, no passe de llarg per la ciutat d'Alacant, se va a quedar també en la ciutat d'Alacant. Anem a entrar en l'Ajuntament, sí o sí, ens somericem i estem preparats. Endavant, visca Compromís i visca el País Valencià.